La moció que vam aprovar l'altre dia, el ple del dia 22, és un suport explícit a la consulta del 9 de novembre. Ho hem tramès, doncs, s'havia tramès al Parlament, al president, ho hem fet totes les trameses que estava previst fer, sí, sí. En aquest cas, pel 9 de novembre, s'han previst les mateixes seus que tenim, que és la Tèxtil Rase, el Mil·lenari i l'Ajuntament. I així serà. I el dia 4, aquest dissabte, estem convocats tots els alcaldes a anar a expressar aquest suport i allà estarem.